Ja grava això, Laura. Benvinguts a Lluc. Bel. Atura! Cansat d'això? La persona que ens alerta no té ni idea de com són les coses aquí. I com són? Sorpresa! Fora d'aquí! Li passen a Laura. No he volgut dir res a ningú. Com així? Estàs mirant d'adoptar un infant. Molt aviat, la millor ficció a IB3.